I aquí tenim enterrat a Enric Clarasó, un dels escultors modernistes més rellevants del segle XIX i XX. Enric Clarasó va néixer a Sant Joan del Racó el 1857. Ell era fill d'uns menestrals de Reus que ell, quan tenia només 2 anys, van emigrar tots cap a Barcelona. Enric Clarasó va estudiar a diferents escoles d'art fins que va entrar a treballar al taller de Joan Roig i Soler, un escultor que va influenciar molt sobre la seva persona. També va estudiar dibuix i modelatge a la Llotja de Barcelona i al Cercle d'Aquarel·listes, on va conèixer a Santiago Rossinyol i a Ramon Casas, dues figures que van ser molt importants per ell perquè van fer diverses exposicions que van tenir un gran ressò en l'època. Enric Clarasó va tenir una època on es va dedicar a fer obres funeràries, moltes de les quals estan en el cementiri de Montjuïc. Concretament, n'hi ha una que es diu Memento Homo, que és molt rellevant perquè amb ella va guanyar la medalla d'or a l'Exposició Internacional de París de l'any 1900. Ell era un home de fortes conviccions religioses i això també es plasma en les seves obres. També té obres en altres cementiris, com és el cementiri de Saragossa. L'any 1941, Enric Clarasó va morir a Barcelona i va ser enterrat al nínxol familiar que podem veure al 6è pis, on hi figura l'inscripció amb aires modernistes, Família Clarasó.